Coincidint amb la celebració del Dia Mundial de l'Aigua, l'Associació per la Defensa de l'Aigua Penedès Anoia i l'Ajuntament de Capellades, la localitat on hi ha l'aqüífer que nodreix d'aigua als municipis de la zona, van organitzar un acte simbòlic simbolitzant els problemes d'aigua que pateixen. L'Anoia Penedès reclama el subministrament d'aigua a la zona abans que no s'assequi l'aqüífer del qual depenen. Unes 300 persones van assistir ahir a l'acte simbòlic i reivindicatiu que es va fer als jardins del llac del Molí de la Vila de Capellades, amb un concert i una dansa simbòlica on el planeta Terra es lamentava de la sobreexplotació i la contaminació que s'està fent de l'aigua. Es va reclamar una política decidida per evitar els problemes de falta d'aigua a l'Anoia, una comarca que només tenen com a recurs l'aqüífer Carme Capellades, que de mica en mica es va assecant. Esperem que això ho puguem resoldre amb plovent i amb millorant la gestió d'aquest aqüífer i també portant recursos hídrics de fora de la nostra comarca, que és també una de les mesures que estem intentant endegar en aquests darrers mesos. Aquest acte d'avui vol representar la consciència o la cultura de l'aigua que tindríem de tenir a les escoles, a la societat, perquè el fet capitalista de dir jo pago aigua i l'aigua ha de venir, aquest concepte tindrà de canviar. Tothom ha de fer servir l'aigua que necessita, tant si té més poder econòmic com si no. Al final, els assistents van envoltar la bassa i van encendre unes llànties mentre es llegia un manifest a favor del medi ambient i de l'aigua en particular. La bassa de Capellades, quan està plena, és un atractiu visual del poble, com es pot veure en aquesta foto de fa més d'un any. Ara està completament buida i és un senyal que l'aqüífer que la nodreix no té bona salut. L'aqüífer Carme Capellades s'està buidant a un ritme més alt de l'habitual des de fa un any i mig. La situació de l'aqüífer és deguda a la poca pluja, a l'extracció d'aigua, que continua sent alta malgrat aquesta absència de pluja, i a que a la zona hi ha pous il·legals. A més, a la zona hi ha una important indústria paperera. Han fet uns pous abans d'arribar, l'aqüífer d'aquí, Capellades. I al fer aquests pous l'han trencat cap a un altre cant, la vena cap aquí. Però això s'ha d'arreglar. Sí que és la sequera, que a tot arreu n'hi ha, però diuen que Carme, totes aquestes papeleres que ara funcionen, i Urpí, que n'han posat una altra ara fa poc, diuen que han anat molt fondo. L'Agència Catalana de l'Aigua ha qualificat la situació de l'aqüífer d'excepcional i l'alcalde de Capellades, Aleix Jauvé, insisteix que està sobreexplotat i que cal limitar l'extracció d'aigua, perquè amb la pluja no n'hi ha prou. I estem parlant d'un problema més de fons, estem parlant de l'extracció que té l'aqüífer Carme Capellades i de l'ús que se'n fa o es deixa fer. Nosaltres el que cerquem és que la ACA ens doni eines i precisament ens determini de quina manera hem de treballar per rectificar aquesta dinàmica. Jauvé també recorda que la mateixa agència apunta com a solució que alguns municipis de la zona es connectin a la xarxa d'aigües Ter Llobregat. Núria Amat, TV3, Capellades.